El grup de teatre així va arribar a presentar Transport de dones, l'obra de Steve Gook, que va reunir desenes d'espectadors al Centre Cultural dissabte a la nit. Diverses dones esclavitzades protagonitzen l'espectacle Transport de dones, que mostra com sis presoneres britàniques viatgen en vaixell cap a Austràlia. L'obra se centra en la crònica del trajecte, en el que passa a l'interior de l'embarcació. D'aquesta manera, Transport de dones pretén transmetre les misèries, les passions i els sentiments que esclaten quan les protagonistes es troben tancades dins el vaixell al mig de l'oceà, sense cap tipus de fugida possible. Dones les ordres, ara? Mira, tampoc deu ser tan dolent el sucre amb llimona, oi? Cada dia durant 6 mesos. Però, nena, tu m'has vist bé. Tampoc no veig. La representació, ambientada al segle XIX, està dirigida per Julià Blanc i Anna Costas i ha tingut una bona acceptació entre el públic.